El carrer Mallorca de Madrid és avui un poc més mallorquí. L'artista de l'illa Pep Llambies ha inaugurat l'exposició El pes de la llum a la galeria del també mallorquí Xavier Fiol. Segons Llambies, poder mostrar les seves creacions a la capital és tota una oportunitat de donar-se a conèixer a una ciutat plena de possibilitats. Cada vegada que sortim, per nosaltres és una oportunitat més que s'obre, pues se coneix, i Madrid és un camp que dona moltes de possibilitats. És una ciutat allà on passen coses que potser una ciutat, no com pugui passar a Mallorca, no sol passar. Artista i galerista mantenen una relació de col·laboració que es perllonga des de fa ja 30 anys. Camins en paral·lel que en moltes ocasions, segons Xavier Fiol, han confluït de manera profitosa. Ara s'han tornat a trobar a l'espai madrileny de Fiol. Aquesta petita galeria, petit espai, perquè és minúscul, però sí que volen fer projectes que siguin importants. Crear un pont a Palma-Madrid. I nosaltres fem feina amb artistes de Mallorca que aniran passant per aquí. Una bona manera de fer arribar la creativitat de les illes a la capital espanyola.